autoritats, amics i amigues de la lectura i de la cultura, benvingudes i benvinguts als Premis Literaris Ciutat de Salut. Avui fem 25 anys. Que comença l'acte. Text, lírica, creació, poesia, francilitat, novel·la, rima, despullars-se, llibre, teatre, viatge, guió, frase, emoció, disciplina, obra, bellesa, concentració, premi, advocació, vers, literatura. 25 paraules que donen sentit a esta gala. 25 paraules enmarcant tot. Una per cada any de celebració. Perquè sí, en efecte, avui estem de festa! Fa exactament 25 anys, Es va celebrar per primera vegada la gala dels nostres estimats Premis Literaris. Un esdeveniment únic que va mereixer el nostre aplaudiment més honor. i en este quart de segle han passat tantes coses que... No! Tranquil·litat, no us espanteu, que no les enumerarem totes. Ni tampoc cada obra premiada al llarg d'estos anys. Seria bonic, però lleugerament tediós. Però un acte d'este calibre. I nosaltres som qualsevol cosa, excepte avorrides. Som creatives, Fresques, inquietes. I tenim ganes de donar un lleuger toc innovador a esta gala. Que per què? Perquè mai és tard per a canviar. i perquè tenim recursos de sobra, Per fer d'esta cerimònia un record entranyable per a vosaltres, per a les persones premiades, per a la representació pública i també per als membres del jurat. que com pretenem executar tal prodigi, utilitzarem l'art, per descomptat. I el nostre talent, el nostre carisma. Tot amb el fidel propòsit De donar ales a la nostra literatura. i de dignificar la joventut en general. Tan marcada i xafada per les generalitzacions Futurs incerts, i llastros socials que a vegades ens fa difícil alçar la mirada amb orgull. També ens agradaria aprofitar esta excel·lent oportunitat per a viure un procés creatiu i artístic lent, Interpretant, presentant, dramatitzant. ballant, cantant, recitant. I el que faça falta. No de vegades pertanyem a dos col·lectius molt representatius de la nostra ciutat. El batxillerat escènic de l'Institut Clos del Moro El taulachó de l'Escola Municipal de Teatre de Salut. quasi ens tenen.
Hola, bona vesprada. El meu nom és Laura Martín Ruiz. Soc alumna del Clot del Moro i també de l'Aula Jove de Sagunt. I ara vaig llegir-vos un xicotet fragment d'una obra de teatre presentant a una xiqueta de 9 anys. Es diu Laia. Tot comença amb el número 7, quan falten 7 dies exactes pel dia de la patrona, per la festa major, per les rebel·les. 3 dies abans que la companyia telefònica vingui a desmuntar la cabina del poble. Menys de 1.000 habitants avui dia significa no tenir cabina. 60 anys de cabina a la plaça de les Timbes a punt de desaparèixer. Jo això no sé, però jo jugo a la plaça sola. Tinc 9 anys i la cabina de telèfon per mi no és res més que una joguina estranya semblant a una nau espacial o a una peça de museu. Tinc 9 anys, però sovint xerro com una vella. La mama diu que xerro com una vella. Que tinc ànima de vella, que li recordo a la seva mare, a la meva iaia, a la meva padrina. Una padrina que no conec gaire i que veig gairebé sempre des del marc d'una porta, quan la mare li entra una sopa o li estova els coixins perquè estigui més còmoda, o una revista del cor que sa padrina rebutja amb un gest antipàtic però que després fulleja quan ningú la veu. Quan jo l'observo darrere del marc de la porta. Una padrina que gairebé no he conegut durant 8 anys i 10 mesos i que no entenc quan parla salat, que canta sovint cançons sense lletra. Ara fa 2 mesos que visc amb ella, que vivim amb ella, que ens estem coneixent a poc, o acomiadant, així al poble. Bona vesprada, soc Sergi Juesas, membre del jurat del Premi de Teatre Pepe Alba. M'agradaria que pujara Mariola Ponce, perfa, que ha sigut la companya també en Lola i en mi, que s'ha encarregat del jurat d'enguany. Com estem tu i jo, Mariola, vaig a llegir unes paraules de Lola, que se comunicaven moltíssim entre els tres per a veure quin és el que més ens agradava. I Lola López va dir: el fet d'una Espanya buidada, una xiqueta, la innocència, i un objecte en extinció, la cabina de telèfon, i com l'absurda crida de Déu ho transforma tot, em va fer connectar l'obra premiada amb eixe món tan ibèric, tan berlanguià, tan coral, que fa que a este país nostre el disbarat entre les nostres vides fent-nos riure de nosaltres mateixos amb l'etern to agredolç de tots els grans creadors, com José Luis Cuerda en Amanece, que no és poco. Sempre els elements rurals i castissos per a mostrar carències i desitjos. El contrast amb l'idioma en les seues variants li dona color i calat. Això va dir Lola. I ara vaig a llegir l'acta del jurat del 19 certamen de teatre Pepe Alba. El jurat encarregat d'emetre els veredictes del certamen Pepe Alba, nomenat per l'alcaldia i conformat per Lola López, Sergi Juesas i Mariola Ponce, es reuní el 6 d'octubre de 2022. Després d'haver llegit i analitzar els 24 originals presentats a la convocatòria d'enguany, el jurat vol ressaltar l'alta qualitat de les propostes presentades per Sergi Marí, Pepa Juan i Carles Sala i decideixen atorgar el guardó d'este certamen al treball que porta el títol Galilea Glam, l'autora del qual és Sílvia Navarro Perramón. Un fort aplaudiment, per favor. Bona vesprada a tothom. Moltíssimes gràcies per aquest guardó, per aquest 19è Premi Pepe Alba. Voldria començar fent uns petits agraïments, si m'ho permeteu. En primer lloc, moltes gràcies, evidentment, als membres del jurat per haver valorat la meva obra com a guanyadora d'aquest premi, que fa moltíssima il·lusió. En segon lloc, a l'Ajuntament de Sagunt per organitzar i donar vida cada any a aquests premis. Aquest any 25 anys ja, em sembla un número molt recalcable, i sobretot per
per apostar per premiar el teatre, perquè no a tot arreu passa i els autors i autores de teatre vivim d'aquests concursos molts cops i treballem per aquests concursos i per tant que es reconegui la nostra feina fent aquests premis ens omple d'orgull. En tercer lloc, evidentment, per la gent de casa que m'aguanten quan em tanco hores, dies, mesos a l'habitació creant mons estranys amb nenes que parlen amb Déu i no només m'ho permeten sinó que a més em donen suport i això és un autèntic luxe. Després voldria també donar les gràcies a l'Ernest Fuster, amic actor, per endinsar-me en el món de Galilea i de Puigpunyent, que és el seu poble, i per permetre'm viure-hi en la ficció. Sense ell no hi hauria Galilea Glam i sense ell els meus personatges no parlarien salat, perquè jo no parlo salat, malauradament. Després també voldria agrair a tots els creadors, creadores, artistes, com aquestes noies que acabem de veure, com la Laura, que m'acompanya avui, perquè treballem, apostem per un món que no és fàcil, que ara mateix no ens és amable, el de la cultura, el del teatre, però que crec que és important, crec que no hem de defallir i que el que fem és necessari i a més ens fa feliços i la felicitat va molt buscada. Per tant, artistes, no defallim. I per ultimíssim, ja, les meves alumnes, el meu repartiment de Moors a l'Institut de Arts de Sitges, perquè avui tenien una doble funció i la seva directora ha viatjat fins a Sagunt per rebre aquest premi i no només no han tingut un daltabaix, sinó que han estat contentes i orgulloses que jo rebi aquest premi i elles són un dels motius que m'ajuden i m'il·luminen a creure que el que fem té sentit i que són les artistes del futur i que, per tant, també va per elles. I en quant a agraïments, això és tot. Ara voldria molt, molt, molt breument explicar-vos una miqueta de Galilea Glam perquè sapigueu això que ens han llegit tan meravellosament bé, aquest monòleg de la Laia. Galilea Glam és una obra que es va gestar durant la pandèmia, com moltes, moltes coses. Teníem molt de temps per escriure en aquell moment. Sé que la pandèmia ens va venir molt malament a tots, però als creadors jo crec que alguns ens va servir. A mi em va servir. Allà va néixer Galilea Glam i volia parlar sobretot de la necessitat de pertànyer a algun lloc, de sentir-nos part d'alguna cosa, de la fe, però no des de la fe potser des d'un punt de vista religiós, sinó des de la necessitat de ser comunitat, perquè crec que ens feia molta falta en aquell moment. I bàsicament és la història d'una família que torna a casa, que torna a Galilea, després de no haver-la trepitjat en 9 anys, i la fortuna o la disfortuna farà que la Laia agafi la trucada de la cabina aquesta que està a punt de ser desmantellada. Quan despenja el telèfon, a l'altra banda hi ha Déu i li diu que en una setmana trucarà i vol parlar amb la persona que es postuli com la més indicada per mantenir una seriosa conversa amb ell. I això, aquest fet sobrenatural, impossible, desitjat per alguns i altres que els seria indiferent, revoluciona completament la vida de Galilea i tal vegada no parlaran amb Déu, però tal vegada descobriran coses sobre ells mateixos que crec que no està tan malament. I res, moltes gràcies.
Bona vesprada a totes i a tots. Som Maria José Soriano, la regidora del Gabinet de Promoció de Valencià, i em sent molt afortunada de poder entregar el 25è Premi de Poesia Jaume Bruí Vidal a una periodista i poetessa, o poetessa i periodista de Vila-real. Ella sempre ha compaginat la seva professió de comunicadora amb la plena estima per la llengua i literatura catalanes, publicant 3 poemaris, rebent varis premis i com a membre del PON Cooperatiu i de l'Associació d'Escriptors de Llengua Catalana, i actualment està en Apunt Ràdio. Però abans m'agradaria fer un tast i llegir 2 dels seus poemes. El crit. No cal remenar moig entre la boira. Només bastarà el crit, que no és un crit, ni un esgarrall sonor, ni una cridòria. No és cap escridassada en desmesura, ni un ai ni un esclafi vocal. El crit és l'única consciència que ens habita la pell i alhora la redita. És la supervivència, el tap de la banyera, l'interruptor del llum, el fil que manté tens, el pont que uneix cada vida amb la mort. Música. Busca el cant més senzill. Només observa. Sent el bram de la mar com una sinfonia de Minerva. Habita l'aire que en sutilesa espenta les fulles d'aquell arbre que l'aigua de la sèquia portarà vida enllà. És un bressol el dia. Només escolta. La música està ací, entre nosaltres, com els plecs de l'hivern germinen en la neu, o quan la vida naix després de cada mort. I ara una xicoteta sinopsi del poemari El crit que ha redactat el jurat. Un crit, siga per dolor o per ira, és conseqüència d'un assaig urgent d'expressar l'inexpressable, allò que sentim i provem de dir. En l'obra El crit, la poeta Susana Lliberós alenteix aquell assaig per a extraure'n veu, paraula i oferir-nos una catarsi en vers del dolor físic i mental, personal i col·lectiu. I reivindica la necessitat de cridar, no com a queixa, sinó com a rebel·lió, com una manera d'estar al món. I ho fa navegant entre la fragilitat i la fortalesa. Una amalgama poètica de gran poder, el de la vulnerabilitat. El jurat, el veredicte del qual ha estat unànime, ha valorat especialment l'honestedat i la claretat expressiva, així com una lucidesa lírica poc freqüent, capaç de transitar pels senders del desànim fins a clarianes d'esperança. Així diu l'acte. El 6 d'octubre del 2022 es va reunir el jurat que havia d'emetre un veredicte en el 25è certamen de poesia Jaume Bruí Vidal, format per Manuel Berber, Immaculada López Pavia i Josep Porcar. Després de deliberar sobre els 44 originals presentats, acorden subratllar la qualitat dels poemaris presentats per Josep Fàbregas i Maria del Carmen Sáez, i també que el guanyador d'esta edició és el treball que porta el títol El crit, l'autora del qual és Susana Lliberós Cubero. Felicitats, Susana. Vinen nosaltres, per favor, ací dalt. Molt bona vesprada. Moltes gràcies a tots per vindre. Gràcies a l'Ajuntament de Sagunt. Gràcies infinites als membres del jurat que han tingut a bé valorar les meues paraules a través dels poemes. Volia felicitar als altres premiats i tindre també un record amable per a tots aquells que s'han presentat amb tot l'amor que li dediquen a la paraula i a la literatura, i en aquesta ocasió no han estat premiats.
Saben que els premis tenen 25 anys, fa un poc més de 25, jo ja escrivia poesia i la primera vegada que em parlava d'una manera més o menys seriosa va ser amb un amic d'Alfara del Patriarca, com que ell era d'Alfara, jo de Vila-real, vam dir quedem més o menys a meitat camí i xerrem-ne, i vam quedar a Sagunt. I recorde que anàvem voltant pels carrers de Sagunt i ell em proposava jocs poètics i aquella trobada es va quedar, en fi, és una anècdota de la meva joventut molt present en este dia, perquè aquella vegada que jo vaig quedar amb el meu amic, abans que es crearen aquests premis, segurament no haguérem pensat que jo avui poguera estar recollint el Premi de Poesia Brull Vidal en el 25 aniversari, la qual cosa de veritat m'omple de satisfacció. No sé si recorden aquella afirmació de Miguel Ángel, del geni, que diu, davant d'una obra bellíssima, ell va dir l'escultura ja estava ahí, jo l'únic que he fet és anar traient el marbre que sobrava. Doncs jo, que em considero una ferma defensora del poder de la paraula, recordant estos dies la frase que se'm va aparèixer davant llegint una lectura, vaig pensar que hi havia un fort paral·lelisme amb el que em passa a mi quan escric i amb el que passa en general amb les paraules. Les paraules hi són, sempre estan. El que passa que unes s'amaguen, les altres estan damunt d'unes altres i no es deixen veure bé, les altres dormen, les altres hivernen. I el mateix passa amb els sentiments, que sovint els tenim, no sempre els identifiquem, no sempre sabem com són, i quan aquests dos mons aconseguissin entrellocar-se i fiblar, tirar del cabdell, aleshores és el crit. El crit és l'obra que els membres del jurat han premiat, l'obra amb què m'he presentat, i és un poc el que em va passar. Aquesta obra està escrita, sincerament, fa uns anys, 5 anys aproximadament, i en els últims anys l'he renovada, li he donat, he inclòs coses, he modificat, perquè el pas del temps no passa de vegades. I és cert que en el moment en què la vaig escriure, jo estava temporalment a l'atur. Ara fa 4 anys que treballo, com ha dit, a la ràdio, a Punt, i aquests 4 anys m'han servit molt per a constatar, sobretot per la perspectiva que dona el temps, constatar allò que jo volia dir en aquest poemari, que la vulnerabilitat no està renyida amb la fortalesa, ben al contrari. Moltes vegades mostrar-se vulnerable és una senyal de fortalesa. Ara, en aquests 4 anys, per això us deia el tema de la feina a la ràdio, he tingut la sort de conèixer moltíssima gent, de descobrir moltíssimes històries. Vos dic molt fermament que aquelles que més m'han sobtat, que aquelles que més he valorat, que aquelles que m'han enriquit com a persona fins i tot, han estat les dels més vulnerables, perquè són al mateix temps les que m'han demostrat més fortalesa, més dignitat i més honestedat. Ara jo constato aquest crit. Tota aquesta gent que he conegut durant aquest temps cridava. Jo ara em sent orgullosa de cridar amb ells, de tindre el dret i fins i tot l'obligació de cridar, com han dit els membres del jurat, com una manera d'estar en el món, com una rebel·lió i no com una queixa. Cridar del dolor propi i de l'aliè, del físic i del psicològic. O sigui que crida en nom de tots també si així s'estima. Em permetreu, per acabar ja, agrair també als meus pares que m'han acompanyat i a la meva filla Queralt, i ho faig perquè crec que és una de les coses més importants, perquè no es pot mostrar una vulnerable si no té per baix una xarxa important que amb l'amor l'encoratja a tirar avant. Hi ha un vers, el més breu de tot el poemari, que diu: la felicitat és una fórmula encomanadissa de subsistència. Jo em donaria per feliç si aquesta xicoteta felicitat que sent avui, en un futur quan pugueu llegir el llibre, vos l'haguera encomanat. Moltíssimes gràcies, ja per 25 anys més. Gràcies.
Bona vesprada. Som Maria Jesús Suárez i avui tinc l'honor de llegir un fragment de l'obra premiada en la modalitat de narrativa. I diu així: quan el protagonista en sap més que l'espectador, misteri. Quan l'espectador en sap més que el protagonista, suspens. Quan el protagonista i l'espectador en saben el mateix, sorpresa. Vet aquí el que jo havia après. Llavors, el meu pare va morir i la meva mare, o pel disgust, o per l'edat, o perquè així havia de ser, va començar a deixar de tocar de peus a terra i a perdre el nord. Malgrat tot, i durant uns quants anys, segurament molts més dels que ens semblen, em vaig petar els 4 rals del meu bocí d'herència sense fotre ni brot. De farra, dormint. De farra un altre cop i altre cop dormint. De farra i dormint cada cop més i més. I entre gresca i son, ressaca i somnambulisme, escrivint, dirigint i produint 4 curtmetratges, 4 òperes primes que van acabar essent 4 merdes. Ni misteri, ni suspens, ni sorpresa. Merda pura i dura. Com jo. I així és com, de cop i volta, als 25 anys, recent estrenat el nou segle, em vaig veure abocat a treballar per a l'administració pública. A treballar per poder pagar i lligar ben fort un cordó d'or al dit gros del peu de la meua mare i impedir que fugís cel amunt com un globus de fira. A treballar i a treballar en el que no hauria imaginat que treballaria mai, perquè la vida, malgrat que la puguem resumir també en 3 actes, plantejament, confrontació i resolució, no és pas un guió. Ni jo, per molt que hagi trigat en acceptar-ho, no era pas que hi havia de superar una rere l'altra les 12 etapes de l'heroi hollywoodià. No era Dorothy, el mag d'or, jo, ni Luke Skywalker, a Star Wars, tampoc, ni molt menys Ricky Deckard, a Blade Runner. Era un trist administratiu que maldava per sobreviure en un collons d'ambulatori. Molt bé, i fins ací. M'agradaria aprofitar l'ocasió per a llegir l'opinió que la novel·la premiada ha merescut al membre del jurat Manel Joan i Arinyó. I ell diu: és una novel·la impactant, espectacular, intensa, frenètica, absurda, truculenta, cinematogràfica, moderna, de ritme àgil. Jo crec que hi hauria que comprar-la ja, Dit això, ara vos deixo amb les nostres companyes Irene Albelda i Anna Soriano, que llegiran l'acte corresponent. Moltes gràcies. Acta del jurat del 24è certamen de narrativa Ciutat de Sagunt. El jurat del 24è certamen de narrativa Ciutat de Sagunt, format per Raquel Ricart, Manel Joan Arinyó i Josep Ussó, es va reunir el 6 d'octubre de 2022. Els membres del jurat, després de les deliberacions sobre els 28 originals que optaven en guany, decideixen per unanimitat declarar guanyadora del certamen de narrativa Ciutat de Sagunt l'obra blanc i negre amb argument de color, original d'Àngel Octavi Brunet Las. Dona el premi el senyor alcalde Darío Moreno. Un aplaudiment, per favor. No sé si es nota, però estic molt content. De debò que estic molt i molt content. Potser 2 persones que estan aquí poden saber el content que estic, que són les anteriors guardonades. Aquí, des d'aquí,
els envio la meva enhorabona. Estic molt content perquè viure aquests moments amb la que està caient és molt important. No només és important per la nostra cultura, la 25a edició d'uns premis d'aquesta solera, que es diu Ben aviat, sinó també és molt important per mi. Allò que diuen ara que està tan de moda, que és viure el moment present, no? Jo ara estic intentant copsar aquest moment en tots els sentits. Llàstima que no us veig gaire, però bé. De fet, la fotografia que sortirà del guardonat de la nit és una fotografia que el fotògraf tirarà des d'allí, se'm veurà a mi al fons aquí a l'escenari, i a mi el que m'agradaria, li diria al regidor que obrís els llums de sala, que vingués el fotògraf, que es posés darrere meu, que m'enquadrés amb escorç a mi, s'allí un tros de cap, l'orella, l'espatlla i al fons tots vosaltres. De veritat que aquesta seria la foto del guardonat aquesta nit del Premi de Narrativa Ciutat de Sagunt. Bé, jo crec que un guardonat, a banda de mostrar la seva immensa felicitat, altra cosa que pot fer és el seu immens agraïment. Perquè parlar de l'obra, què voleu que us digui? Parlar de l'obra, els llibres, les novel·les són com els fills. I què has de dir d'un fill? Sinó que per tu és el millor. Jo crec que la clau està en que quan els fas, xalis, disfrutis, quan facis les novel·les, i els crios també, evidentment, però la clau és aquesta, passar-t'ho bé, divertir-te. Jo les meves novel·les, totes les meves històries, el que costa més és trobar el moment per escriure, perquè la resta és picar pedra. La inspiració, la musa que diuen, t'ha d'agafar picant pedra. I a mi per picar pedra no ho sé fer d'una altra manera, sinó és passant-m'ho bé, divertint-me, rient si pot ser. Fa uns anys vaig fer una novel·la que tenia... Vaig dir, ara faré una novel·la de por, més que de por, de terror. I tenia l'argument, tenia els personatges, ho tenia tot perquè fos de por. Es deia Vila d'Embruix, ja té un nom de por, suposo, i vaig començar a picar pedra, com us dic, i a passar-m'ho bé, i quan vaig acabar la novel·la, que per cert també va ser guardonada amb el Premi de Narrativa de Ribera d'Ebre, quan el llibre ja estava vestit, quan tothom el va llegir, jo dic, a veure, què em diran? I em deien, que bé que m'ho he passat, quin fart de riure. Però no era una novel·la de por? Quin fart de riure m'he fet passar. Doncs així és com jo intento, o com jo faig, o com surten les meves obres, i com possiblement els membres del jurat suposo que s'ho hauran passat bé, i per culpa d'ells, del seu veredicte, estic aquí amb tots vosaltres. Més enllà de... Us he dit que estic molt content, que estic molt nerviós, suposo que també es nota. I ara és mostrar el meu agraïment, evidentment, als membres del jurat per fer-me estar aquí dient-vos tot això, perquè jo continuï copsant aquest moment tan important a l'organització dels premis, a l'Ajuntament, a tots, no em voldria deixar ningú. Fins i tot tinc una anècdota que m'agradaria donar l'agraïment, que són a la gent del registre de l'Ajuntament de Sagunt. No sé si hi ha algú aquí del registre de l'Ajuntament de Sagunt, però quan m'hauran vist hauran dit Mittel, segur. I per què això? Doncs quan em vaig presentar el premi sempre penses, ja ho faré, ja tindré temps, com és telemàtic, vull dir, tu ho envies i avall, penses el millor que és... Envies un correu, afegeixes la novel·la i ja està, però no. I quan me miro les bases, que ja anava ja a correcuita, diu, has de fer una instància. Dic, me cago, una instància. Dic, farem una instància. Jo que preparo l'instància, jo que poso la meva novel·la i tot el que me demana, jo, vinga, ho envio cap a l'Ajuntament de Sagunt. I quan faig la tramesa, diu, falta la signatura digital. Dic, mare de Déu, signatura digital. Jo miro el temps, dic, anem a fer-ho. Busco el carnet d'identitat, anem a provar-ho, anem provant, anem fent. Dic, mira, saps què? Torno a enviar una instància, perquè no sigui que m'hagi equivocat abans. Vinga, jo que torno a fer una instància, jo que torno a posar la novel·la, jo que ho torno a enviar a l'Ajuntament de Registre de Sagunt. Poso el carnet i me diu, la signatura no és vàlida. Dic, mare de Déu, signatura no és vàlida, què faré jo?
Dic, jo és que em vull presentar. I què faig? Torno a provar, dic, no sigui una tercera vegada, vinga, torno a fer la instància, torno a posar la novel·la, ja, vinga, cap a l'Ajuntament de Sagunt, allí va. Poso i res, signatura no vàlida. Me'n vaig, agafo el carnet i cap a comissaria jo. Ves, clar, dic, no funciona el carnet. I vaig allí i dic, oiga, que esto no funciona. I me diu, és com que no funciona? Diu, pa la màquina, que la màquina lo arregla todo. Jo me poso allí la cua, poso el carnet i, evidentment, la màquina me diu que la signatura o la firma no funciona. Dic, bueno, doncs arregla-me-la. M'ho va arreglar, perfecte. Jo torno amb el meu carnet, me'n vaig cap a casa, dic, vinga, som-hi, de pressa. Torno a fer una instància, torno a enviar la novel·la cap al registre de l'Ajuntament de Sagunt, poso el carnet d'identitat, signatura no vàlida. Dic, collons, dic, no fotem, no pot ser això. Vale, torno a provar. Jo no sabia que jo podia, enviant només que fos una instància, la signatura la podia passar després. Jo anava, vinga, a enviar signatures jo, instàncies per si de cas. Agafo el carnet i me'n torno cap a comissaria. Dic, oiga, que esto continua que no va. Diu, pa la màquina. Jo pa la màquina. Poso el carnet a la màquina i eficativament la màquina me diu, la signatura no funciona. Dic, bueno, doncs arregla-me-la. Xum-xum, apreto allí 4 números i diu, ja està, arreglat. I me'n torno cap a casa. Envio instància, poso el carnet i no va. Creieu-me que al Nacional, la màquina i jo vam entrar en un bucle. Vam entrar en un bucle allí tot el dia i clar, i entremig estava la gent del registre de Sagunt. Què devien dir? Collons, no sé què està fent. Doncs per això, permeteu-me que agraeixi, com us agraeixo a tots, a l'Ajuntament, al jurat, a tots vosaltres, a la gent de registre, perquè, bueno, no us volia donar tanta fenya, però estic aquí. I calleu, i quan arriba, bueno, i quan per la nit, quan arriba la meva dona, me diu, què, ja te n'has sortit? Dic, no ho sé. De veritat, dic, no ho sé. No sé si me n'he sortit, si l'he enviat o no. I així m'he estat jo tot l'estiu amb el dubte aquest. Fins que un dia, em sembla que, com diuen, el dia 6, rebo una trucada i dic, doncs sí que va arribar la novel·la allí, sí que va arribar a Sagunt. I no sabeu lo content que estic. Moltes gràcies. Bé, ben poca cosa més puc dir. Les novel·les les faig, intento que siguin divertides, encara que hagin de ser de por o no. I ara, per acabar, com suposo que m'aplaudireu, no? Farem, se'n recordeu quan érem petits i jugàvem a lladres i serenos? Bueno, serenos no, jo no els coneixia, me sonaven, els serenos no sé si em vaig veure cap jo, però bueno, jugàvem a matar i quan venia un i te disparava feia pum! I quan ell ja havia disparat tu tenies temps de fer escut, aixecaves el braç, feies així escut i sortia un escut transparent i ping, i la bala rebotava. Rieu-vos de la realitat virtual d'ara, nosaltres abans teníem una que Déu-n'hi-do, no? Doncs ara, deixeu-me que dels vostres aplaudiments, quan me'n quedi aquells, posarem un escut porós, que passi uns quants aplaudiments, però que la resta, deixeu-me que els reboti el veritable protagonista d'aquesta nit, que no és sinó que la ciutat de Sagunt i la seva gent. Moltes gràcies i bona nit. A mi no em toca la part tan divertida, intentaré ser més institucional. Molt bona nit, soc Dario Moreno, l'alcalde de Sagunt. Companys de la corporació, persones del món de l'escriptura, la poesia, el teatre, veïns i veïnes, amics i amigues, gràcies per assistir un altre any més als Premis Literaris Ciutat de Sagunt, una cita cultural molt esperada en la qual cada any es premia la poesia, la narrativa i el gènere teatral escrits en valencià. Sagunt acull un altre any més aquests prestigiosos premis literaris, una cita ineludible en la cultura i les arts, una cita ineludible per a tots i totes nosaltres.
I vull agrair el treball realitzat des del Gabinet de Promoció del Valencià de l'Ajuntament de Sagunt, liderat per Òscar i per la regidora Maria Josep, que gràcies al seu esforç i dedicació és que podem celebrar aquesta diada festiva. Potenciar la nostra cultura i el talent és una de les prioritats del nostre equip de govern i amb aquests premis literaris pretenem fomentar la lectura, donar suport al sector i fomentar la bona creació literària. Vull agrair també, per suposat, a les persones que han participat en el jurat, a les que estan avui a l'organització d'aquest acte, per suposat també a l'aula i al batxillerat artístic que col·laboren en aquestes magnífiques mostres d'expressió corporal, de teatralització, etc. I a la família de Jaume Bru i Vidal, que ens acompanya avui i que en la seva generositat també permeteren que li donarem nom al nostre Premi de Poesia. La meva més sincera enhorabona, com no pot ser d'una altra forma, als guanyadors i guanyadores dels Premis Literaris Ciutat de Sagunt, en aquest cas, com ja s'ha anunciat, a Susana Lliberós i Cubero pel Premi de Poesia Jaume Bru i Vidal, a Àngel Octavi Brunet, guardonat amb el Premi de Narrativa, i a Sílvia Navarro Perramon pel Premi de Teatre Pepe Alba. Faig extensiva també la felicitació i l'agraïment a la resta de participants que han optat als guardons en les 3 modalitats literaris que conformen aquest certamen i que són especialment importants perquè per a que unes persones guanyen, òbviament, ha d'haver-hi altres que ho intenten però no ho aconseguisquen. Però gràcies a aquest esforç, que no sempre rep l'agraïment corresponent, és que aquests premis tenen sentit. Avui celebrem una diada festiva, una diada que potencia la creativitat, l'art i la nostra llengua. Comptem amb un certamen literari consolidat en el temps, 25 anys, que atrau artistes de més enllà de Sagunt, sent un certamen referent, no només a la nostra comunitat, sinó molt més enllà. A més, cada any adquireix més notorietat en el món literari per la seva llarga trajectòria i prestigi. De fet, en alguns moments s'ha quedat desert el premi perquè realment importa i molt la qualitat dels treballs. Amb aquesta nova edició, que estem segurs despertarà també un gran interès com els anys anteriors, així ho hem fet. Volem tornar a mostrar el nostre recolzament als autors i autores que aposten per la llengua valenciana. I tornant a aquest famós poema en el que es parla de ser 3 voltes rebel, jo crec que hi ha sí 2 condicionants que mereixen particularment la pena que mencionem. Un, jo soc el regidor d'Igualtat de l'Ajuntament i per això crec que també cal destacar l'àmbit feminista. En aquest sentit, és una molt bona notícia que 2 de les premiades aquesta nit siguin dones. Lamentablement, el món cultural, el món artístic, és un món en el que existeix moltíssima precarietat. En el passat, en l'època medieval, era un àmbit que depenia de la generositat de les persones que més tenien. Avui en dia som les administracions les que intentem compensar aquest aspecte des de l'àmbit públic. I lamentablement n'hi ha sectors per als quals és encara més difícil. Les dones, tot i ser més del 50% de la nostra població, tant a la nostra història com a la nostra cultura, han sigut arraconades. Per això és important que quan puguem es donem visibilitat, es donem recolzament. Així que, insistisc, és una molt bona notícia que avui 2 de les premiades siguin dones i també, per suposat, que en l'equip que avui hem vist amenitzant l'acte n'hi hagi una gran majoria de dones. Implica que per fi les dones estan començant a ocupar el seu lloc també a l'àmbit cultural. I en segon lloc, per suposat, el valencià. Si parlem de precarietat en el món cultural en general, quan parlem del món cultural en valencià encara és més. Molts dels nostres creadors i creadores es veuen abocades a treballar en altres feines i després compaginar la creació en valencià. Això fa que aquests premis siguin imprescindibles. Ho hem vist d'alguna forma, aquesta precarietat precisament en el xicotet text que s'ha llegit de l'obra d'Àngel Octavi que ha resultat guardonada. Per això mateix, si volem que el valencià siga una llengua viva, i jo crec que això rep un gran consens a la nostra societat, és imprescindible que no siga una llengua limitada a algunes amistats o a l'àmbit familiar, sinó que siga una llengua digna. Una llengua digna implica que, per suposat, des de les institucions el parlem i el recolzem, però que també
arriba a absolutament tots els àmbits de la nostra vida, que es parle de ciència en valencià i, per suposat, que també a la nostra cultura tinga un pes important. Moltes voltes, quan parlem de la cultura en valencià, ens quedem un poquet en la mirada enrere, en aquestes persones que ja han arribat pel seu talent a tindre tot el nostre reconeixement, però per a que les futures generacions també puguen mirar cap al nostre temps i trobar a aquestes persones en talent és imprescindible que tinguin el reconeixement de tots i de totes. Així que en tot aquest esperit és en el que parlem dels Premis Ciutat de Sagunt en les seues 3 àrees, en poesia, en teatre i en narrativa. Per a concloure, la meva felicitació i el meu desig de que aquests premis de la llengua valenciana siguin també l'impuls per a continuar desenvolupant amb passió la nostra cultura i la nostra identitat, perquè perdure i perquè, com dia, les pròximes generacions mire cap enrere i vegin en nosaltres una inspiració. Les vostres propostes, les que han sigut guardonades, però també totes les que han participat, mantenen viu el futur de la nostra llengua. Moltes gràcies a tots i totes. Hola, som Ariadna Morales Fernández i Abril Gómez Núñez. I ja arribem, quasi sense voler, a l'ocàs d'este acte, passant l'última pàgina d'una història que dona peu al seu propi epíleg. És difícil no sucumbir als encants d'esta aventura que ja dura 25 anys. La volència té això, que tot es veu amb el prisma de l'afecte. 25 anys, un símptoma clar de salut que és fidel indicador del recorregut ja caminar i del llarg camí que encara queda per transitar. D'alguna manera, esta gala s'ha convertit en un emblema de la nostra cultura, de la nostra defensa poètica, d'una forma de vida i d'una identitat tan nostra que bé mereix una bona novel·la, sense més acotació que el subtil suggeriment d'interpretar el monòleg final amb gest triomfal i aire lleugerament melancòlic. No debades han desfilat tantes persones per ací en tots estos anys, autores i autors originals de les nostres comarques, de Catalunya i Balears, cadascú desplegant en els discursos d'agraïment el seu accent propi i tantes emocions. Eufòria, enyorança, reflexió, alegria i plors, bloquejos i verborers desmesurades, complicitats i complicitats, amor cap al més ancestral. Per no parlar de les temàtiques de les seues obres, sempre tan diverses i riques. L'èxit i la decepció, el clamor i la contenció, la reivindicació, la ideologia, la terra, el folklore, la memòria, el feminisme, la injustícia, la consciència social, les arrels i també el futur que està per vindre, amb les seues llums i les seues ombres. No podem oblidar els responsables polítics que ha abrigat estos premis des dels orígens i des d'ací deixem el nostre agraïment a tots els regidors i regidores que han pilotat el Gabinet de Promoció de Valencià en els 25 anys de vida. Paco Agües, Teresa Alegre, Manolo Sivera, Vicent Ballà, Davinia Bonó, José Manuel Tarazona i ara Maria Josep Soriano. També hem de fer un esment als guardons dels premis, a les ceràmiques que sostenen les persones premiades, que històricament l'artista Anna Pastor ha creat amb unes mans plenes d'amor i amb tot el seu bon fer. En les 2 últimes edicions han estat elaborats per l'alumnat del Taller d'Integració Voramar de l'Ajuntament de Sagunt, que tan magnífica labor fan per la nostra ciutat. Agraïm finalment la presència imprescindible per a estos premis de cada membre dels jurats que s'han pres el temps de llegir, sentir i valorar cada peça. Gràcies a cada artista de la comarca i de més enllà que ha desenvolupat el seu art al solemne escenari de cada gala en aquestes 25 edicions. És precisament este últim punt el que ens porta a la cloenda. Just en este moment sona el preàmbul d'una bella melodia. D'eixes que acaronen l'ànima inviten a recordar el refugi de la mare i del parrupeig de la seva veu hipnòtica. Al piano està el mestre Manuel David Garfella disposat a rebre la coral de Benicalaf de les Valls de la mà del seu director Manel Xus Gallard. Tot tancament és una invitació a la reflexió i al descans i no se'ns ocorre una manera millor de concloure esta gala que deixant-nos bressolar per esta reconfortant peça de Rafael Talent titulada El xiquet de son. Per la nostra part,
Res més. Felicitem les persones premiades i desitgem que les edicions venidores ens il·lusionen més encara i continuem amb la bella labor de defendre i cultivar la nostra història i la nostra cultura. Adeu, bona nit.
gràcies, soc la plataforma digital de l'Ajuntament de Sagunt. Moltes gràcies per la vostra assistència i la vostra insistència per presentar els premis. Moltes gràcies i anem a donar un fort aplaudiment a tot l'equip tècnic i artístic que ha estat treballant amb nosaltres per a presentar-vos els Premis Ciutat de Sagunt. Un fort aplaudiment. De l'acte, Ismael Berejo, que està per allà dalt. Moltes gràcies, Ismael. Un fort aplaudiment. El gran treball que està fent també Àlex Andrés i el seu equip del Club del Moro. Un fort aplaudiment, és una meravella el treball que estic desenvolupant. És una emoció de cara. I a continuació demanem la presència de les autoritats i per favor també de les persones premiades enguany. Bona vesprada, quasi bona nit i bones lletres. Gràcies.